Hola i benvinguts a Nova Tinta un cop més. Avui amb nosaltres tenim el company etanaista Bernat de Déu, filòsof i col·laborador en diferents mitjans de comunicació. Hola, bona tarda. Bona tarda. Vostè ha estat vocal de la Junta d'Ateneu Barcelonès. Com va conèixer l'entitat i com hi ha arribat a tenir un càrrec? Vaig conèixer l'entitat a través del meu professor de català, de l'Escola Pia Jaume Bofill, en Lluís Busquets, mestre de català i de literatura catalana, que em va dir que a l'Ateneu s'hi feien coses molt interessants, i als 19 anys me'n vaig fer soci, i des de llavors hi he mantingut una relació d'amor, que al cap dels anys va acabar amb una proposta de presentar-me a una candidatura, encapçalada per en Francesc Cabana, que va regir la casa durant 4 anys, amb, penso, vistes de ja fa un temps, certament resultats bastant dignes. Quin record té de l'escola? De l'escola, pel que fa al batxillerat, immillorable, perquè vaig tenir la sort de tenir uns mestres a Can Colapi extraordinaris. No només el Lluís Busquets, que era un gran mestre de català, també l'Emili Boronat i el Joan Ferran, que em van inculcar el virus de la filosofia, i mestres que després serien tots ells mestres de facultats, també extraordinaris mestres de ciències, perquè ja vaig fer lletres mixtes, mestres com a matemàtiques, com a la Roberta Frey. Dit això, em sembla una barbaritat que les ciències i les lletres se separin dels plans d'estudis. I per tant, pel que fa al batxillerat, un record extraordinari, immillorable, allà és quan vaig començar a tenir certa falera per estudiar, i la prova és que de la meva classe no només, diguéssim, jo vaig dedicar-me a escriure, sinó que altres van sorgir altres poetes, literats, articulistes. Qui fou el seu ídol adolescent? Jo no he tingut mai ídols. Potser és per una qüestió de vanitat o per una qüestió de que, en general, la idolatria em sembla banal. M'agrada més parlar d'exemples morals, però així, improvisant, no em puc pensar cap. Si pogués fer una recomanació al Bernat de Déu de fa uns anys, quina seria? Del Bernat de Déu de fa uns anys? Mm-hmm. Ah, jo a fer-li ara el Bernat de Déu de fa uns anys. És una pregunta difícil. Li diria que no acceptés cap recomanació. Anem al seu costat musical. Mm. Ens podria mencionar el seu grup, cantant o compositor favorit? A veure, el compositor que més m'ha acompanyat al llarg de la vida ha estat Mozart, i estic dedicant una tesi doctoral, i és un compositor que literalment m'ha ajudat molt, m'ha ajudat a pensar el món i m'ha fet molta companyia. Hi ha tres compositors, ja que a Catalunya tenim un dèficit d'educació musical, els nostres tres grans compositors, que són Domènec Terradellas, Ferran Sor i un geni brutal, que seria Robert Gerhard, que penso que també va bé tenir en compte. Però va, amb això sóc com el... Quan li pregunten al Daniel Barenboim, el director i pianista, quin és el seu compositor favorit, sempre diu el que estic tocant en aquell moment. Per tant, jo sempre davant, diguéssim, d'aquesta cosa del rànquing, sempre dic que el compositor que escoltes és el millor. Parlem de literatura. Uh-huh. Ens podries recomanar algun llibre que l'hagi marcat al llarg de la seva vida? Això de recomanar llibres és difícil, perquè la gent el que ha de fer és descobrir-los, i els llibres són per descobrir en diverses situacions de la vida. Jo diria que els primers llibres que van marcar literàriament o que vaig llegir conscientment van ser El dietari de Jules Renard, El banquet de Plató, Els quaderns de Malte, de Rainer Maria Rilke, i evidentment La recherche de Proust. I després hi ha altres autors que he anat coneixent més tard, bàsicament filòsofs catalans, Ors, Pujols, Dalí, Pla, Sagarra, tota la patuleta. Quina és la seva major addicció? El sexe. Què l'ha fet plorar per última vegada? Fa moltíssim que no ploro. La veritat és que ni me'n recordo. I és una desgràcia. Què suportes menys de la humanitat? Què suporto menys de la humanitat? Jo tinc molt poques coses bones de caràcter, però hi ha dues coses que he evitat, que són la ira i l'enveja. I el que més? El que més m'agrada de la humanitat. Sí, el que més suportes. La mentida i fins i tot la traïció. Soc molt fàcil.
tolero molt bé el moral, per dir-ho així. Sempre he de buscar certes raons a les coses. Què és el més graciós que t'ha passat últimament? Què és el més graciós que m'ha passat últimament? Doncs fa molt temps que no em passen coses gracioses i també és una desgràcia. Si busquem la paraula filòsof al diccionari, apareix definida com a persona que filosofa. Sí. Si cerquem filosofar, l'Institut d'Estudis Catalans la defineix com l'acció de reflexionar sobre una cosa. Com a bon aficionat tuitaire, quin seria el seu tuit que serviria com a consell per a la vida? Jo consells per a la vida no en dono, però abans deies que és la filosofia. La filosofia és una ciència que ens ensenya a pensar d'una altra manera i a fer-nos les preguntes adequades. Això és la millor manera. Un pensador és algú que agafa un pensament que tu tenies, una idea, una intuïció i la capgira. I et fa veure les coses d'una altra manera. I quan fas això, que és una primera part de la filosofia, una segona part, que és quan t'adones que aquest capgirament o aquesta idea genial només l'han tingut 700.000 persones abans que tu. I per tant has de conèixer la història de les preguntes, que és la història de la filosofia. Però són dues coses diferents. Hi ha sempre el neguit de pensar d'una altra manera, que és el que intento fer sempre quan escric a llibre. Bé, doncs moltes gràcies per rebre'ns a Nova Tinta i fins una altra. A vosaltres.